500 solutions. En el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents 2018, que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat, s'ha presentat el clúster d'Esports i Innovació Sabadell. L'Ajuntament de Sabadell, l'Hospital Universitari del Parc Taulí i la Fundació per la Indústria han fet un patronat que proposarà idees i projectes amb l'objectiu de revitalitzar la ciutat. Per fer-ho, aprofitaran grans potencials ja existents a la ciutat, com són els esports i la salut. El cap de secció d'innovació de l'Ajuntament, Oriol Llebot, ha explicat que ho faran a través de prototips. What is all that about? Is about prototyping. Is about really creating new solutions that after can be taken by the private sector and can be upscaled and marketed. We want that these solutions are first tested in Sabadell, talking about the fields of sports and health and urban innovation. A la cocapital del Vallès Occidental hi viuen més de 200.000 persones i hi ha més de 150 entitats esportives amb instal·lacions de gran qualitat. I també hi ha un gran centre de recerca hospitalària al voltant del Taulí, que cal aprofitar i potenciar, segons ha explicat el patró de la Fundació per la Indústria, Joan Casanovas. Sabadell també té un altre gran centre de coneixement i dins del món de la salut, que és el Parc Taulí. El Parc Taulí no només és un centre hospitalari, sinó que a més és un centre de recerca de referència, on es desenvolupen projectes i es fan patents. A més tenim un centre universitari dins del propi Parc Taulí. També tenim universitats al voltant, tenim una autònoma, una UPC, un ESDI de Sabadell, que cobreixen diferents facetes del món industrial i del món econòmic. I nosaltres pensem que és una bona oportunitat posar-les totes en conjunt i fer el projecte aquest que dèiem de les 4 hèlics, a partir del projecte de 4 hèlics, i materialitzar-ho en un projecte que seria un clúster de l'esport, la salut i la innovació. Sabadell forma part del projecte europeu Triangulum, dedicat a les experiències urbanes en tres camps: mobilitat, energia i noves tecnologies. I per accelerar aquest procés de revifar la ciutat, comptaran també amb la Universitat Tecnològica d'Eindhoven, als Països Baixos. El seu professor, Marc Cox, ha dit que la clau és treballar junts. So in the Triangular project, what we did is a different approach, is that we put all kinds of people together that who are like closely related on the topic, so data science, for example, and health, e-health, but we're not competing with each other. And we actually oblige them to work together. So and then you see that the new things, new ideas appear, the process is much more efficient, and also it's more resilient. So when you have like a group of companies or startups working together, then one can fail, of course, that can always happen, but the big part of it, like 80%, will be there after 1 or 2 or 3 years. And what we also found out is, like in our case, most of these companies arising from this experiment have a really, really fast growth. I think that's one of the learning lessons, of the lessons learned in this process. Triangulum prepara un mapa en 3 dimensions de Sabadell sobre el qual posarà informació útil per al ciutadà procedent de sensors distribuïts estratègicament per la ciutat.